la pel·lícula Jordi, amb diàlegs aristotèlics mestre-deixeble. Però els mestres, hi ha tres mestres. Un es diu Plato, l'altre es diu Rubio i l'altre es diu Arnaldo. O sigui que de tres mestres dels llibres d'alquímia medieval que ensenyen alquímia, n'hi ha dos de catalans. O sigui, l'expert anglès que per aquesta part diu, no penseu que és que fossin els autors fossin Ramon Llull i Arnaldo Vilanova, però millor m'ho poses, vull dir, que no siguin entre els autors, ho posa com una qüestió de prestigi. Vol dir que tant Ramon Llull com Arnaldo Vilanova tenien aquest prestigi del món alquimista medieval. O sigui que tenim el mitjà perquè una cosa que ens arribi d'Orient sigui des del món, o sigui directe, des d'aquesta ambaixada de l'Arcà pensem que podia ser directe demanat amb la Jacques Malarín, que és l'ambaixador de Jaume I de l'Arcà, i els dos ambaixadors que precisament estan esculpits en el claustre d'aquí de Ripoll. O sigui, això explicaria per què van poder guanyar. Llavors agafo l'espasa, m'hauria de ser endavant, però no l'havia acabat de... I això està a la propera pàgina. Bueno, aquí reflecteix una miqueta el que us he parlat abans de totes les paraules en llengües europees que la paraula pólvora fa servir tant en francès, fa servir poudre, en anglès fa servir gunpowder, que és el mateix que es fa servir per les pólvores fetes amb una mà de morter, no? O sigui, vull dir que la paraula pólvora és molt catalana. Salitre, en el diccionari de la Real Espanyola de Llengua, diu que ve del català salnitre, i els llocs a Espanya que hi ha salnitre, un dels primers llocs on es va trobar és les coves de Collbató. O sigui que tindríem l'alquímia, tindríem el mitjà dels ambaixadors del llunyà Orient, Jaume I, i tindríem el lloc on es troba el salnitre. Quan la resta d'Europa, a partir del segle XVI, vol fer pólvora, ha de fer unes vitralles que es fan, no sé, una miqueta de poc, però es fa de fet amb pixums i excrements d'animals, es posen en uns llocs que es diuen vitralles, i vitralles en anglès, i la fluorescència blanca que surt a sobre dels pixums de cavall, dels pems i tot això, surt una fluorescència que es va recollint per decantació i és el salnitre que es fa servir per fer la pólvora. Nosaltres això ho tenim a Collbató i són unes coves. Jo estic en dubte si en l'època dels segles XIII, XIV i XV si eren conegudes i amb un abordatge de televisió, jo crec que són conegudes des del Neocè. Al Neocè vivien homes a les cavernes, a les coves de Collbató, on hi ha salnitre, gràcies a la paret hi ha salnitre. O sigui que tenim els tres elements, l'alquímia necessària per poder fer la barreja adequada, la matèria prima que no la tenen enlloc, o sigui, realment l'únic lloc on es va provar més tard va ser Múrcia, un lloc d'influència catalana també, i dintre d'aquest famós territori ibèric, no? Que seria la Mongola Segura. Vull dir que es donen tota una sèrie de circumstàncies que permeten aquest crisol que fa que jo convidi que la pólvora va entrar a l'edat mitjana, al segle, probablement al segle XIV, va entrar per als països catalans. Allà no passa d'aquest. No, aquí hi ha la pregunta sobre el joc, si els nois tenien la pólvora perquè els van vèncer a València, no? Doncs a l'Enciclopèdia d'Espasa hi ha un bon home d'aquests doctors que van fer l'Enciclopèdia d'Espasa l'any 34 que diuen, no, si no es pot ser que inventessin la pólvora, però el que no m'imagina era el que no, perquè l'únic que es parla és d'unes armes que tenien, que eren uns coets que llançaven unes fletxes, unes llances propulsades per pólvora. O sigui, coneixien la pólvora del coet, la pólvora del joc d'artifici. No, abans hi posava aquella frase, aquí els dos llocs del món es celebra una explosió de pólvora, una gran festa, si no València i Xina, no? Llavors diu, per això ja ho teníem a Espanya, diu, ja el I va fer servir les paladines en el setge de Museros en el Congrés de València. Això ho tenia un altre autor francès que també està reconegut, que es van fer servir aquests coets en la conquesta de València. O sigui, el que està bastant provant és que en la conquesta de València Jaume I tenia pólvora. Allà, això, conjuntament amb l'ambaixada de l'Arcà i la documentació que hi ha una pólvora xina molt primera, 200 anys abans que Europa,
I aquestes connexions possibles que intentarà parlar més tard el Carles, penso que referma la primícia de que la pólvora és un fet català. Ens va arribar d'Orient, però va arribar a l'Europa medieval a través de Catalunya. Aquí hi ha més Josep Espàcia, els Frederic Escuets, Gerard Messerier, les grans inversions de la humanitat, a través de Manuel de Poeta de l'any 1934. Llavors aquí hi ha un fet, Felip II va crear la Real Armeria de Madrid i va posar com a director hereditari el conde de Valencia de Sant Juan. Al final del segle XIX, el conde de Valencia de Sant Juan no hi era una contesa, i hi havia el comte consort, que era el Joan Cruz i Navarro, director de la Real Armeria de Madrid. Hi ha un llibre de conservacions en tot el catàleg de final del segle XIX. Hi ha bastant adulterat i perdut, hi ha moltes armes de Ripoll, però hi ha una cosa que em canvia molt l'atenció, hi ha dues armes molt primitives. Hi ha una arma que és com un tub amb un ganxo de ferro, però són de les armes primitives del segle XIII, i aquest home li va portar això d'un museu de Dalt de la Mallorca. Li arriben conjuntament l'elm aquell de Jaume I amb el cap de dragó, amb el cap de drac, aquest tub bastant molt primitiu, que n'hi ha l'Ur i en alguns llocs d'Europa dient que són els primers que hi van haver a Europa i que són del segle XIV, i nosaltres en tenim uns que la gent de Palma li diuen a Navarro que això és de Jaume I, i diu, no pot ser perquè a l'època de Jaume I hi havia poble, i els treu estan descatalogats del epígraf de Jaume I i deixen només el R de Jaume I, i deixant aquestes dues armes molt primitives que no estic segur que podrien ser el següent pas després d'aquesta famosa favorita. Els coets que Jaume I el 1234 fins al 1280 té temps d'anar evolucionant, o sigui, amb aquest caldo de cultiu partit de la base que tota la història de Catalunya ens l'ha desborrat, l'ha volgut desborrar del mapa. Llavors, si tenim unes petites evidències, per què no les volem ficar? O sigui, aquestes evidències existeixen, hi ha un museu de Palma del 1890 diu que allò era de Jaume I, i hi ha un senyor que diu que no, és impossible, no pot ser. I hem pogut constatar per altra part que Jaume I havia fet servir pólvora, cosa que s'ha volgut negar. O sigui, tot això estem traient coses del desborrat, o sigui, estem tornant a reescriure la història. Us ho deixo al vostre parer, penseu-ho. I llavors la regla és aquesta, no? Anem a passar pàgina. Llavors anem a l'arma. Hi ha una frase d'un general anglès que diu que les armes han canviat la història, i l'arma que ha canviat la història de la cavalleria la va acabar concretament a les batalles del Gran Capità. Gran Capità, Gonzalo Fernández de Córdoba, de moment estudiada, n'hi hauria com un llibre aquí. No era res dels reis catòlics, era del rei catòlic, era un gran capità de Ferrara catòlic. O sigui, la campanya d'Itàlia no era la Castella, però és que no tan sols la campanya d'Itàlia, sinó la conquesta de Màlaga. No he volgut posar-me aquí, amb una joc de la referència del Bernaldez, de la història dels reis catòlics. La conquesta de Granada era el port de Granada, no? Doncs es va cercar amb naus catalanes. Diu que 200 reals sin pólvora, y mandó el rey a 3 galeras a pólvora a Valencia. Imagineu on és Màlaga, la distància que hi ha 10 dies remant fins a València, quan tenia Almeria també és nostre, perquè hi ha el castell de Ferro, doncs sí que segur que es va fer amb naus catalanes, però el Peñón de Tarifa, el Golfo de Cádiz, està a 2 dies de Rentamaderes. Per què la pólvora no anava a buscar precisament a València? Doncs perquè a Castella no hi havia pólvora. O sigui, tornem, no tindrem cap fet que sigui definitiu, però les petites proves totes agafades es van sumant i totes van complir cap al mateix cantó. Llavors, arribem a la conquesta d'Itàlia. El rei francès ha atacat tota Itàlia i el Molí Ferrante, el fill bastard d'Alfons el Magnànim, s'havia posicionat una altra vegada amb el regne de Nàpols. De fet, són tan, no sé si dir demagogs
o xovinista dels francesos, que jo he vist mapes d'història francesa,